Bona, soc Arnau Rafús, soc jugador del juvenil del Barça i tinc 17 anys. Vaig començar a jugar a futbol des de ben petit al Vic i després de diferents temporades he aconseguit estar al Barça. Porto 5 temporades amb el Barça i estic molt content d'on estic. Que no es deixin vèncer per la mandra o per el que sigui, que segueixin treballant, que a través del treball s'aconsegueix tot el que un es proposi. Doncs molt bé, moltes gràcies per invitar-me. Ha sigut una experiència inoblidable, els nens s'han portat molt bé amb mi, han estat atents, han preguntat, m'he sentit molt còmode en els diferents bases que teniu. Només paraules d'agraïment i molt content d'haver estat aquí.